La millor teràpia que es pot fer és rodejada de natura. Per això, la Federació Catalana d'Excursionistes, fa uns quants anys, es va proposar fer els reptes dels 100 cims de Catalunya. Això és el que el Carlos i jo demà farem. El primer pic, que és a la Tossa de la Plana de Lles, el pic de la Portadella, a 2.905 metres. Estem a la Cerdanya i això just acaba de començar. Voleu venir amb nosaltres? Perdoneu, haig de rectificar perquè he dit Portadella i és... Portelleta, Mireia, Portelleta. Portelleta. Però bé, ja de pas us presento el Carlos, que és el que s'ha marcat l'objectiu dels 100 cims i que jo l'acompanyo a un i així fem una miqueta de teràpia que sempre va bé. Molt bé, bona tarda. Vinga, us ensenyo un mapa perquè ens situem tots. Aquí tenim Andorra i aquí al costadet tenim Arànser, aquí, i nosaltres passarem la nit al refugi del Cap de Rec i demà al dematí pujarem a la Tossa de Plana de Lles. Hola, bon dia a totes, com esteu? Nosaltres ens acabem de llevar i estem esmorzant tota la trupe del refugi i res, un bon esmorzar abans de posar-nos a caminar. Bé, el nostre guia de muntanya, el Carlos, ens farà un petit resum de la ruta que farem avui. Carlos, endavant! Hola, bon dia, què tal, com esteu? Doncs mira, ja em sortim del refugi, hem passat una bona nit, hem descansat molt bé i ara hem recuperat forces. I ara agafem aquest sender, que és un sender que pujarà cap a la zona de Pradell, el refugi nou guardat de Pradell, que hauríem mirar també, a veure com hi és, i seguirem aquestes pistes de l'estació d'esquí de Nòrdic i després farem a la dreta una pujadeta que anirem cap a la Tossa Plana de Lles. Així que endavant! Doncs ja estem aquí, a prop del refugi de Pradell, a prop també de l'estany de l'Orri. Anem pujant a uns 2.100 metres i us volia explicar una miqueta. Aquí tenim la Cerdanya, aquí sota, la Serra del Cadí, tota la seva cara nord, no? Que és més vertical, molt bonica. Aquí n'hi ha una ruta que que fan els cavalls del vent, que es diu el Cavalls del Vent, que és molt maca, us pot fer en 3, 4, 5 dies. Jo la vaig fer fa molts temps i darrere queda el Pedraforca i allà ja tenim la Tossa d'Alp, amb l'estació d'esquí de la Molina i la Masella. I acabem de pujar al costat d'un riu, unes vaques, els prados, aquests dos verds, i això és molt maco. Bé, en un procés de recuperació, sigui per addicció, per consum tòxic, etc., cada persona té unes teràpies que li aporten un benestar. Per mi, tot això, tota aquesta ruta que estem fent jo i el Carlos, per mi és una teràpia, és una dosis de benestar. Per què? Doncs perquè m'aporta un benestar físic i un benestar mental, que en el meu procés de recuperació m'aporta vida, tranquil·litat, pau mental i felicitat, que crec que és el més important. Carlos, per què és teràpia per tu la natura i la muntanya? És teràpia perquè, mira, jo des que surto del refugi, cordar-me les botes ja comença a ser una teràpia, no? Per mi és com complir un premi, un objectiu, no? Perquè l'objectiu meu és un altre, que és deixar l'addicció, i això ho tinc ben marcat. I això és com un premi, no? Llavors, la teràpia meva és fer aquests petits premis que vas fent, i com jo tinc 2 nanos i puc pujar quan puc a la muntanya, doncs m'ho estimo molt i m'agrada disfrutar-ho molt. I ja està, és això la teràpia, és disfrutar-ho. Estic fent el repte dels 100 cims i bé, et dic, és un somni que vaig fer en realitat quan puc. I amb la Mireia doncs estic aconseguint-ho. Molt bé, Carlos, ànims i felicitats.
Fent muntanya, una de les coses que poden passar com a imprevist, però que sempre t'has de plantejar com, bueno, com una pedra en el camí, però que se supera i es continua endavant, són cosetes com aquesta. A veure, Carlos, què tenim aquí? Tenim aquí, s'està fent Una petita llaga. una petita llaga i abans de que es faci pitjor, doncs posarem el compit aquest per les llagues, que és que jo soc un delicat i, bueno, sempre em passen aquestes coses. Bueno, però s'ha d'anar preparat, no?, per qualsevol imprevist, com en la vida misma, Doncs sí. Apa. Bé, estem a 2.700 metres. Tenim allà l'objectiu i les vistes darrere, que són precioses. I bé, queda res per fer els 2.905 metres. I ara és un moment difícil. És un moment que el cos s'està... Bueno, el meu almenys em costa respirar, falta oxigen i el cap et diu: para, frena, no pugis més. Vale? Sempre fent-te la guitza. Però trec forces i dic: vinga, va, que ja queda menys, que l'esforç val la pena, que el cos aguanta, el cos pot, jo puc, si m'ho proposo, ho aconsegueixo. Bueno, estem arribant ja a l'últim monolito que hem deixat aquí enrere. I bueno, preciós. Preciós, sí. La vista és espectacular. Aquí ja tenim Andorra. A veure, Carlos, indica'ns on està Andorra. Andorra seria aquesta part d'aquí. Bueno, ara ja, si creuem, és Andorra ja. Vale. Ara aquí la cima la tenim aquí. A Cim de Portelleta, o Tossa Plana de Lles. És bastant plana. La veritat és que la pujadeta doncs, ha sigut vertical, però bueno, hem pogut fer-la molt bé i no té cap dificultat tècnica. Ara la dificultat està aquí dalt, nois. Així que Ànims, farem la pica i baixarem. Vale? Bé, doncs ja estem aquí, ja estem al cim. A la Tossa Plana de Lles, 2.915 metres. Ha sigut una ascensió poc tècnica, fàcil, dins del que cap, i l'hem gaudit. Aquí sí, Carlos, ha sigut xulo. Ha sigut molt xula, molt emocionant, un repte més aconseguit i... Us animem. Us animeu, que és una experiència molt maca. Sí, si vosaltres